Benvinguts, benvingudes a Reus de Cara. La Fundació Privada Redis va néixer el 1992 recollint l'esperit social i també ciutadà de Redis Mútua d'Assegurances, una mítica entitat de serveis que amb el pas del temps va acabar desapareixent, arrossegada per la globalització del món de les mútues. Però la seva essència local no es va perdre i es va projectar fa més de 30 anys en la Fundació Privada Redis, una entitat sense ànim de lucre amb el lideratge aleshores de l'empresari Andreu Rodríguez Figuerola, que en va ser el president fundador. Durant aquestes 3 dècades, la Fundació, a través de conferències, de treballs, de beques i altres fórmules de suport a projectes personals i col·lectius, ha treballat, com manifesten a la seva pàgina web, per mantenir vius els valors que han fet de Reus una ciutat de referència, una ciutat rellevant en l'àmbit educatiu, en l'àmbit social i en el cultural. Una fundació que col·labora estretament amb administracions i també amb altres entitats, sumant recursos privats i públics amb un objectiu: millorar la qualitat de vida de la societat. Avui repassarem alguns dels resultats de l'esforç en conversa amb el seu president, Lluís Colomés, el vicepresident Josep Andreu i el periodista Raül Rodríguez. Benvinguts tots tres. Moltes gràcies. Fem una breu pausa i comencem. Et preocupa alguna cosa de Reus i vols explicar-la? Envia'ns un missatge de text o de veu al 680 44 48 39. 680 44 48 39. Lluís Colomés és president des del desembre del 2023, per tant ja porta un recorregut. Un any i una mica més. I ja té l'entitat una mica apamada. Hi ha gent que ens està escoltant que potser no entén ben bé què és una fundació, ja no la Fundació Privada Redis. Jo no sé si al parlar de fundació hem de parlar de societat civil, hem de parlar de tenir les mans lliures, hem de parlar de cobrir mancances. Sí, és tot això que comentes, no? És tenir primer uns recursos que gràcies a la Fundació, quan explicaves que la Redis Mútua va desaparèixer, el capital que tenia capital social i el capital d'assegurança per poder fer front a totes les despeses que podia ocasionar la mútua, això al seu moment s'hagués pogut desaparèixer, s'hagués pogut repartir pels socis, i en aquell moment la gent que eren els propietaris de mútua van pensar que seria bo que això es quedés fent una fundació. I aquest capital social, el rendiment econòmic d'aquest capital és el que cada any disposa la fundació per poder donar ajuts als 3 àmbits d'actuació: ensenyament, social i cultura. Per tant, amb recursos propis. Sí, majoritàriament recursos propis. També tenim algun col·laborador, com és la Fundació La Caixa, el grup Teixidor i també la Fundació Jara Barceló, que col·laboren amb nosaltres, però majoritàriament els recursos és els dividends que donen aquest capital fundacional, que no el podem tocar, evidentment, que està ben invertit amb un codi ètic molt estricte, i això fa que tinguem recursos per poder donar ajut bàsicament i fer alguna cosa pròpia. Malauradament no és massa habitual un procés d'aquestes característiques que una societat, per la raó que sigui, desaparegui, que decideixi cedir els seus fons per una entitat sense ànim de lucre. A Reus hi ha hagut llarga tradició de ser ciutat emprenedora. D'alguna manera vosaltres també en feu honor d'aquesta reserva d'un valor ciutadà, que no tots són els diners i que els diners en qualsevol cas han de servir a vegades per la col·lectivitat, més enllà del legítim ànim de lucre. Això demostra d'alguna manera els valors de la ciutat de Reus, no? I gent que al seu moment, amb gran capital, va tindre aquest acte altruista que és molt meritori, perquè poques fundacions són com la nostra, que neixen a partir d'un capital inicial que en vez de repartir-se als diferents socis es crea una fundació. Quan parlem d'una fundació, de les característiques de la Fundació Privada Redis, estem parlant de civisme, no? I hi ha qui defineix el civisme com una mena d'esforç col·lectiu per aconseguir una comunitat més justa, més inclusiva, més pròspera, i sovint es posa el focus en l'educació i també en la vida quotidiana, però sobretot en l'educació. En el programa d'activitats de la Fundació, la formació i l'educació juga un paper cabdal. De fet, una de les comissions és l'ensenyament, i per tant el Josep us pot comentar que quan repartim cada any el pressupost de la Fundació, la que té més recursos és l'ensenyament. El 50% concretament. Segons la vostra pàgina web, un 50%. Perquè pensem que és fonamental, i per intentar arribar a on l'administració no pot arribar. Per tant, entenem que estem en un estat del benestar, que hi ha moltes, que gairebé tot està cobert, però no és ben bé així, i llavors la Fundació està per posar aquestes mancances
que les administracions o la ciutat no arriba i llavors la Fundació intenta arribar-hi. En tot cas, la Fundació, Josep, actua d'ofici, és a dir, perquè té projectes propis, però també és una mena de finestreta oberta a les peticions de la gent, no? Vull dir, en les dues direccions. Efectivament, nosaltres sempre rebem una enorme quantitat de peticions que intentem solucionar i col·laborar sempre amb ells, i després tenim tota una sèrie de projectes propis. Deia d'això del 50%, hi ha hagut èpoques, o sigui, quan la Fundació va començar estava claríssim, no? El 50% d'ensenyament, pensa que estaven arrencant la Facultat d'Economia i Empreses, llavors eren empresarials, estava arrencant Medicina, i llavors la Fundació va pensar que s'havia de recolzar aquests dos projectes que, clar, donaven prestigi i un nou tipus d'ensenyament a Reus que no el tenia, ensenyament universitari. Després hem passat per èpoques en les que, desgraciadament, les coses no han anat bé, i ha guanyat pes la comissió social, perquè pensàvem que la societat en aquell moment potser necessitava més menjar que estudiar, és així de trist, però era així. Llavors vam dir, anem desviant o recol·locant fons d'una banda cap a l'altra. Ara tornem a estar més o menys bé, i pensa també que, clar, com deia el Lluís, nosaltres hem viscut sempre a partir dels dividendos, dels beneficis d'un capital social intocable. No perquè no ens ho digui ningú, vam decidir nosaltres que no es tocava. Llavors, amb aquest capital social hi havia èpoques, com tothom recordarem, uns perquè pagàvem hipoteques i altres perquè tenien diners i s'ho podien permetre, que hi havia 14, i 16 i 18%, no? I llavors, quan tu tenies un capital com el que teníem nosaltres i tenies uns interessos del 16, del 18, podies fer moltíssimes coses que avui en dia no es poden fer. Llavors això fa que la nostra Comissió Econòmica, elevada sigui, es trenqui el cap per obtenir uns ingressos que ens permeten seguir fent coses. Aquestes demandes que us arriben de les entitats i de més, com es gestionen per poder arribar al màxim possible? Sí. A veure, més o menys ja tenim, clar, són molts anys, tenim una experiència, llavors vas valorant, penses el que dura un curs. A veure, normalment les peticions funcionen per anys acadèmics, no? Encara que nosaltres ajustem a anys, sabem que començaran les peticions d'ensenyament a partir del setembre, octubre, perquè és quan la gent comença a fer coses, té projectes a nivell d'escola, a nivell de centre, a nivell universitari. Llavors nosaltres ja diem, això ho hem d'anar distribuint una mica, moltes vegades rebaixem, i aquí hi ha sempre aquell doble joc, no? Com que saben que els hi rebaixarem, també tirem una mica més amunt, no? Llavors, amb això ja... I després es tracta de repartir-ho, de que arribi a tothom. A vegades tenim alguna cosa que és absolutament inesperada i que pensem que hem d'actuar a nivell no de comissió, a nivell de tot d'això, tot el patronat. I llavors alguna vegada inclús hem de fer intercanvis entre els diners que tenen les diferents comissions. Si nosaltres tenim una cosa que tot el patronat està convençut que és prioritària, exacte, doncs no costa res, o la gent de cultura o la gent de social, que moltes vegades coincideixen, o sigui, aquest tema educació social a nivell de nens, pobrets meus, que no poden anar a fer segons quines vacances, segons quines activitats, clar, inclús tenim problemes a vegades per dir, per distingir. Se parteix entre cultura i ensenyament. No tenim mai cap problema. Tenim un procediment molt estricte, és a dir que tot ha d'entrar per la web amb un formulari. I transparent. Molt transparent, perquè clar, ho explicaré després que el que estem fent ara. Aleshores, a partir d'aquí, la gent envia el seu projecte, aquest projecte va al president de la comissió, el president de la comissió diu sí o si no, és a dir, és una cosa que està fora de lloc, ja no tira endavant, i si no va a la comissió, i cada mes la comissió es reuneix i decideix en funció de lo que hi ha allí si es concedeix o no. Normalment es concedeixen molts dels ajuts que demanen perquè és de lògica, i sobretot si hi ha pressupost. Fa poques setmanes vau fer una mena de balanç i vau parlar que el 2024 s'havien desenvolupat 51 projectes amb un valor de més de 150.000 euros, que són xifres importants. I vau anunciar també dues coses que m'han cridat molt l'atenció, que és una auditoria interna i, d'altra banda, un pla estratègic per saber el que farem
d'aquí a 5 anys, cosa que és difícil tenint en compte amb quina velocitat canvia el món, canvia la societat, canvien les persones i les necessitats. I l'economia, perquè nosaltres depèn de l'economia mundial, perquè en funció de com seran els mercats... El Trump mou un dit i estem preocupats. A veure, jo tinc que dir també que fa un any i escaig que soc president, però darrere meu hi havia la Carme Boixeda, que va fer coses importants per la Fundació. Una és, tot i que la nostra Fundació no és complexa des del punt de vista econòmic o de números, perquè són faves comptades, ingressos i despeses, no? Ella va demanar que cada any es fes una auditoria per una empresa externa que audités realment si les coses que fem estan ben fetes, per un tema de transparència i també de tranquil·litat pels patrons, perquè nosaltres no cobrem res, però en canvi si hi hagués algun problema responem del nostre patrimoni. I això és un exercici de transparència i voluntat d'això, que volem fer les coses ben fetes i cada any fem això i evidentment l'auditoria surt impecable, com no podia ser d'altra manera, perquè, repeteixo, la nostra complicitat és baixa. I l'altra cosa és, des que soc president, el meu primer projecte va ser fer un pla estratègic i fer una auditoria interna però de qualitat. És a dir, a partir d'un document que van fer una jornada aquí al Círcul de les fundacions, de la coordinadora catalana de fundacions, ens van donar un document que era, diguéssim, una mena de checklist perquè les entitats o les fundacions fessin aquest checklist per veure si estan a prop o lluny de l'excel·lència. Nosaltres aquest exercici ja l'hem fet i he de dir que amb l'avaluació que vam fer el 90% dels ítems estan coberts perquè tenim 33 anys d'història i després perquè els estatuts i el funcionament i l'adaptació de la Fundació ha sigut impecable. Per tant, amb un 90% complim escreix. I faltava aquest 10% que era, per exemple, que alguna fundació ha de tindre un pla estratègic. Per tant, vam decidir, com que els meus 4 anys que queden de president, fer un pla estratègic amb 3 línies estratègiques i fer un seguiment d'aquestes amb un quadre de comandament, etc., per poder assolir aquest pla estratègic. Aquest tipus d'exercicis, d'anàlisi, penso que són bons per vosaltres, pels membres de la Fundació, però també per la imatge de la pròpia Fundació, atès que de tant en tant surten notícies, sobretot amb el món de les ONGs, quan hi ha conflictes bèl·lics i hi ha problemes molt greus des del punt de vista social, que hi ha vegades que es qüestiona, diguem-ne, l'honestedat a l'hora de gestionar els recursos d'una acció cívica, no? I per tant això a vosaltres suposo que us permet treballar amb molta més tranquil·litat i per tant no assumir més riscos dels necessaris de treballar per amor a l'art, en aquest cas per amor a la ciutat. I per intentar fer-ho millor i per tant que l'esforç que fem tots a la Fundació es reflecteixi a la societat. Vam fer 3 línies estratègiques, vam definir la missió, visió i valors. La missió no la podem tocar perquè és el que diuen els estatuts, a més els estatuts són molt clars, però sí que la visió, el que vol ser la Fundació aquests pocs anys, la vam definir, i els valors que compartim els patrons, que això no estava escrit als estatuts, es parlava de coses d'ètica, però nosaltres com a companys dels 16 o 17 que podem ser patrons, compartim uns valors i això també ens cohesiona com a patronat. Per tant, com es veu ara, com veieu la Fundació d'aquí 4 o 5 anys? Quina és la perspectiva que teniu? A veure, la perspectiva serà bona com ha sigut sempre al llarg d'aquests 33 anys. No inventem res nou. L'únic que hem posat potser alguna mica més d'ordre en algunes coses. Per exemple, hem digitalitzat la Fundació. Abans volem una fundació sense paper. Això, a part que això serveix per gastar menys diners, tallem menys arbres, i ara tenim un sistema que tots els patrons tenen tota la informació al núvol, amb un sistema segur. Per exemple, abans era tot fotocopis, per exemple. I la gestió de la informació és molt més àgil, molt més segura. Un altre és volem ser més presents a la societat. Com? Fent xerrades que obrim la Fundació cada 15 dies i amb les xarxes socials. Això també tenim un impacte entre el Facebook i entre l'Instagram i la nostra pàgina web. Això són aquestes línies estratègiques. Per tant, la Fundació, als pocs 4 anys que jo soc el president, no variarà gran, perquè hi ha tota una trajectòria darrere i continuarà endavant. Però petites coses que penso que són interessants per la Fundació. Abans, Josep, has parlat d'una fluctuació amb el percentatge dels recursos que es dediquen a l'àmbit educatiu, a l'àmbit social o a l'àmbit econòmic. Un 50% aproximadament era el que es dedicava a ensenyament, un 20% al tema social i, si no vaig errat, un 30% al cultural. Els moviments econòmics
és un vector que pot afectar això, és a dir, la disposició de més o menys recursos, però d'altra banda també la transformació de les necessitats socials. Evidentment. Perquè, clar, nens que no poden, famílies que no arriben, això, malauradament, vosaltres col·laboreu, per exemple, en banc d'aliments, i per tant, quan parles en banc d'aliments o quan parles amb Càritas i hem passat per aquests micròfons, et diuen que la demanda de suport social no només s'ha mantingut, sinó que ha crescut, tot i que per la incidència de la demografia potser ha canviat els peticionaris, però continua sent una realitat. Jo no sé com ho enfoqueu des del punt de vista de la Fundació, això, no? A veure, normalment hi ha tota una sèrie d'associacions que estan en contacte immediat amb la gent que té aquestes necessitats. Llavors, ara inclús les companyes de social intenten fer un nou programa en el que agruparíem totes aquestes peticions, les coordinaríem. De fet, ja ho hem estat fent. O sigui, nosaltres és que abans m'he quedat com una mica mitges. En el moment en què ell comença, el Lluís ja ho deia, el president de la comissió i la comissió s'entenen, a partir d'aquí passaríem a l'executiva, o sigui, són una sèrie de filtres i que anem arrodonint els projectes. Llavors, de l'executiva, quan el tenim arrodonit, passaríem a patronat. Llavors, en tots aquests apartats, ja executiva i patronat, ja anem valorant totes les interaccions entre les tres comissions. En aquest cas, detectem que ha passat segons quines èpoques que tenim més problemes a la comissió de social, doncs els altres, evidentment... Són una mena de gots comunicants i, per tant, l'objectiu és atendre allò que es considera prioritari en cada moment. El que heu de tenir molt clar és que no són compartides, o sigui, no estan compartimentades, sinó que a l'hora de la veritat, en el moment en què una comissió diu tirem això endavant, doncs anem a l'executiva, i llavors l'executiva torna a fer de filtre o repartir això que dius, escolta, potser aquesta vegada hauríem de carregar més sobre social perquè resulta que estem en una època que les coses no estan bé, potser no és tan important que sàpiguen els pronoms febles si, pobrets meus, tenen problemes per menjar cada dia. Llavors, quan valorem aquestes coses és quan decidim moure això d'aquí cap allà i tots perfectament coordinats. El que passa que sí que potser per la vostra experiència heu vist que on sí hi ha gots comunicants és entre el foment de l'educació i les necessitats socials. És a dir, la formació continua sent l'eina fonamental, juntament amb la vivenda, per aconseguir que les persones, joves o més grans, tinguin un model de vida sostenible, coherent i just. Afortunadament, moltes de les peticions són mixtes, sobretot en social i ensenyament. Per exemple, ara ens venen època d'estiu, casals d'estiu. Clar, això és ensenyament i cultura, perquè clar, un casal d'estiu és ensenyament, però ja no parlant de cultura. Per tant, algunes d'aquestes és fàcil de traspassar els diners, però el que diu el Josep és dir, les comissions no són compartiments estancs, sinó que tot això es valora amb l'executiva i després passa al patronat i allí es discuteix i al final qui ho aprova és el patronat. Per tant, si el patronat diu s'ha de treure aquests euros d'aquí i posar-los aquí, no hi ha cap problema, mai em diu cap discussió per això i s'han dut a terme tots els projectes que s'han entrat i els han pogut ajudar. I amb això parlem del fons, o sigui, de la pròpia fundació, però després una vegada es decideix com ho comuniqueu i com és el treball conjunt, per exemple, amb la Fundació La Caixa, que és una de les altres, és la fundació que també ajuda bastant a que aquests projectes a vegades tirin endavant. Segons quins projectes entren, o sigui, hi ha coses que la Caixa no... Perquè, per exemple, no sé, ja té a nivell de l'obra social de la Caixa, fa coses amb l'Alzheimer. I llavors, si hi ha alguna cosa d'aquestes, la Caixa diu que ja ho ha fet a nivell estatal. Però si hi ha coses més locals, el que fem és comentar-ho amb la Fundació La Caixa i si la Caixa es veu factible que ho subvencioni, nosaltres facilitem aquest tràmit. Per tant, són coses que entren a la Fundació, que la Fundació valora, però que al final qui finança, en cas, és la Caixa. Quan es fa un repàs de les activitats que promocioneu des de la Fundació en solitari o en col·laboració amb d'altres, un té la sensació que és una mena de calaix de sastre o de caixa de galetes variades perquè hi ha de tot, no? És a dir, un cicle sobre la Guerra Civil o una reflexió sobre la història del sector avícola a la ciutat de Reus, llibres, treball molt important amb el reconeixement de l'excel·lència acadèmica del batxillerat i la formació professional, però de tant en tant surt una xerrada sobre la Inquisició. Suposo que és una manera d'estar amatent
a totes les necessitats i els interessos de la gent. Sí, a veure, inicialment la Fundació es dedicava a donar suport econòmic a les necessitats. Feu de banc. Era una mena de banc de les entitats. Sí, exacte. Però clar, els diners, els recursos són els que hi ha. I jo en aquesta època no he vist mai ni 7 ni 8% d'interessos, sinó que estem al 2,5 o 2,6,5 d'interès. Amb una mica de sort. Per tant, els recursos són els que hi ha. Llavors, si volem fer més coses, sobretot si volem potenciar i obrir la fundació que la conegui tothom, hem de fer coses que valguin pocs diners. Llavors, això ha sigut, diguéssim, més cap aquí, que és obrir la fundació. Com? Doncs tenim una sala d'actes que caben 80 persones, que obrir la sala d'actes per la fundació no és cap despesa. Llavors, tenim un acord amb l'Associació de Metges Jubilats del Baix Camp que d'octubre a juny cada mes fan una xerrada no mèdica adreçat als metges jubilats i a la població en general. I això, com que ho publicitem a les xarxes, s'omple la sala. I aquí, des de la tomba del general Prim a la història del xocolate. Coses... I això. Llavors, altres que fem nosaltres, projectes propis, que això també és més cap aquí, no? El Procent i coses que és la fundació que ho proposa i ho finança i ho passa a la ciutadania. I l'altre són aquests cicles de conferències, que això hem entrat i ens ha sorprès l'èxit que hem tingut i ens felicita la gent, com Guerra Civil, perquè és un tema meu, perquè és un tema que m'agrada molt, però vam pensar que l'avicultura era una cosa importantíssima. De l'avellana també en podíem fer una, perquè l'avicultura va ser una cosa que ens va sorprendre perquè va venir moltíssima gent i gent protagonistes amb 90 i anys que són els protagonistes de l'avicultura de Reus, i tant és així que a l'octubre farem un altre minicicle perquè la gent va quedar amb ganes de més. De fet, és que la història de les ciutats, i en concret la història de la ciutat de Reus, està plena de grans projectes, de moltes llums i també d'algunes ombres, i per tant a vegades posar-ho, fer-ho evident, serveix per saber d'on venim, per poder decidir cap on anem i quin és el camí que s'ha de seguir. I aquesta, perdó, és aquesta vessant nova de la Fundació, d'obrir la Fundació perquè la gent la conegui amb coses d'aquestes que són fàcils de fer i que, repeteixo, no són despeses importants o pràcticament gens per la Fundació, i fa que la gent conegui molt més la Fundació. I sense anar més lluny, va anunciar fa uns dies que hi havia una nova data pel cicle de conseqüències de la Guerra Civil. S'ha incorporat el Jaume Massó. Diu, escolta'm, que la recuperació del patrimoni, que sempre s'ha dit que es va destruir tant, no va ser tan així, i la Generalitat va tindre un pes important en salvar patrimoni. Jo us ho puc explicar, i hem incorporat, ahir havíem fet l'última, que era el projecte de les llambordes, però el dia 17, que estava lliure, el dimarts, i acabarem aquest cicle perquè a l'estiu ja no ho farem. El Lluís és metge, encara que estigui jubilat és metge, i el Josep ha estat professor i per tant la docència li toca molt de prop. Això que parleu d'una segona part de les conseqüències o els efectes de la Guerra Civil és molt interessant, perquè jo llegia fa pocs dies, no recordo en quin digital, que a les escoles la canalla tenen més informació sobre el nazisme que sobre el franquisme. El nazisme ens queda una mica lluny, tot i que no l'hem de perdre de vista, però el franquisme i la Guerra Civil, la Segona República, són elements de la nostra història que a vegades passen desapercebuts, si més no, per les noves generacions, no? I que val la pena cadascú després farà la lectura que hagi de fer amb esperit crític. No? Jo penso que, clar, encara no sé si hi ha... i ara m'afico, no em diuen, no? Però potser... això són les tertúlies. Però vull dir que hem d'aconseguir tenir una bona perspectiva, no? O sigui, moltes vegades la gent que està explicant això, no? Encara no té una perspectiva... Per manca d'informació, per desconeixement, o a vegades per prejudicis, no? Sí, vull dir que hauríem de ser, d'alguna manera els és més fàcil explicar el que dius tu, la Segona Guerra Mundial, no? Que l'altra, perquè sempre tens el senyor que ha estat al camp de concentració, l'altre que està... Llavors és molt difícil ser neutral. Clar, jo penso, ara jo sóc un professor d'història, no? I els he d'explicar als meus alumnes de segon debat tot això, perquè potser entres a l'activitat, no? I llavors t'has d'objectivar molt, no? Perquè tots més o menys tenim una opinió subjectiva sobre el tema, no? I llavors si tu passes a ser un professor que ha de parlar d'aquest tema, evidentment ha d'anar amb peus de plom, no?
ni cap a una banda ni cap a l'altra, sinó explicar objectivament el que va passar. Ahir va ser el debat del final de la xerrada d'ahir, va ser aquest, perquè inclús es va parlar això, que els joves que no tenen coneixement i tal. I hi havia un professor d'institut, de secundària, que li van preguntar el seu parer. No? I ell deia, els alumnes saben més de la Segona Guerra Mundial per les pel·lícules. Però en canvi de la Guerra Civil Espanyola poques. Inclús va dir Dilluns, que van fer lo del mestre que va prometre als nens veure el mar, això fa que la gent digui, ostres, doncs aquí van passar coses. No? I ell dona la culpa de que, no sé si és que hi ha desídia o no, però que és una mica complicat això d'explicar la Guerra Civil, el que deies el Jurem. No? I després perquè, com que es fa al final del temari, ja no s'arriba moltes vegades. Llavors, hi ha alumnes que potser acaben la República, la Segona República, però ja no entren a aprofundir què va passar a la Guerra Civil, al franquisme i tot això. Per tant, sí que és un tema que s'ha d'explicar. Hauríem d'anar, i per això podria ser un projecte, d'anar als instituts a explicar coses d'aquestes. Això podria ser un projecte de la Fundació de donar suport a gent, historiadors, que puguin introduir aquests temes als instituts. És que a vegades conjugar lo difícil amb lo important és un exercici que requereix un esforç, no? És a dir, que el temari condicioni les necessitats que es trobarà la canalla per fer vida en comunitat, això també és per fer una reflexió al sistema educatiu. És a dir, de la mateixa manera que la Fundació adapteu el destí dels vostres recursos a les necessitats de cada moment, no és una cosa rígida. Jo penso que el sistema educatiu, i és la meva opinió personal, vull dir, crec que també hauria de fer el mateix. És que és molt difícil, a mi m'ha passat, no? Moltes vegades anaves a reunions, no? I a veure, segon debat, què? I llavors veies que moltes vegades la pregunta era, això entrarà a selectivitat? Aquesta no és la pregunta. La pregunta és què els hi he d'ensenyar? Quines competències què toca? Perquè acabin tenint un sentit crític de la vida. Evidentment que t'aprovaran la selectivitat i que convingui si tu has arribat on els hi has explicat el que havies d'explicar i els hi he fet fer el que havies de fer. Això a mi no em va preocupar mai. Ara estic personalitzant molt, però m'ho permeteu. Jo sabia que a segon debat havien de fer això i això, i potser hi havia coses que sortirien i hi havia coses que no sortirien, m'és igual. Per mi el nivell estava aquí, perquè després aquests nens s'anaven a fer una enginyeria, s'anaven a fer una arquitectura, s'anaven a fer una carrera, i necessitaven, en el meu cas, unes matemàtiques com Déu mana. I jo penso que és una reflexió que en el cas de la Fundació ve molt a tomb, tenint en compte que molts dels projectes al que destineu els vostres recursos i la vostra atenció té a veure en el món de l'ensenyament. Abans parlava que la Fundació el que fa sovint és projectar coses de nova iniciativa, però també cobrir coses que no cobreix l'administració. Aquí hi ha un cert debat obert sobre el paper de les administracions, el paper de la societat civil, depèn del model social que ens vulguem donar. És a dir, hi ha potser una lectura que pot ser una lectura negativa, la Fundació Privada Redis i d'altres fundacions han de fer allò que no fa l'Ajuntament, allò que no fa la Generalitat. Aquesta és una mirada també, diguem-ne, distorsionada, no és ben bé així. Aquest no és el joc, o si més no és el joc que ens convé, sinó que és el de la col·laboració. Sí. De fet, molts projectes són a tres bandes. El Procènic, per exemple, ho fem la Fundació, però també la Diputació de Tarragona hi participa i l'Ajuntament de Reus a través del Patronat del Teatre Bartrina. Per tant, és un model d'èxit de que tres entitats fan una cosa que penso que també és d'èxit. Estem molt contents del Procènic, de les edicions i com funciona. I alguns projectes que ens arriben ens demanen una part per acabar de que allò sigui viable, però també altres institucions hi han col·laborat. Per tant, aquesta és la nostra funció, acabar de finançar alguna cosa que gràcies a nosaltres i a altres entitats es pot acabar de dur a terme. Sí, és que actualment hi ha moltes administracions que constantment, que com compten amb l'ajut d'iniciatives privades, posen molt en valor la iniciativa público-privada, que gràcies a això podem continuar endavant, etc. Jo crec que això és una mica el paper que jugueu en tot plegat. I fer-ne una lectura en positiu. Quan es parla de la societat civil es diu col·laboració, organització de ciutadans de forma autònoma, fora del control de l'Estat, fora del sector empresarial, és a dir, perquè estem amb el pèndol, hem viscut en un estat del benestar en el que les administracions han agafat un rol fonamental i sembla que això hagi fet que la iniciativa privada
o la iniciativa particular s'hagi tirat una mica enrere, les empreses fan la seva feina, però quan ens movem al territori aquest social, educatiu, bueno, això ja ho fa l'Ajuntament, no, això ja ho fa la Generalitat. En el vostre cas enteneu que hi ha coses que si les fan els ajudeu i si no els hi proposeu. Sí. A veure, és que no sé si s'ha perdut, no? Però a la meva època era, quan tu tenies un cert nivell educatiu, era també un ascensor social, no? Era una manera de dir, bueno, jo passo d'aquest nivell, passo aquest altre, no sé si això encara es valora o es deixa de valorar, però molts de nosaltres és això, si no estudiaves, si no tenies una carrera, tenies moltes menys possibilitats d'assolir un nivell social més elevat o més important. Ja no parlo a nivell econòmic, sinó simplement això. Hi ha coses que lliguen, perquè dediqueu recursos al batxillerat, però també a la formació professional. Fa unes quantes setmanes vam tenir en aquest mateix estudi el regidor Òscar Subirats i ens parlava de l'escola d'oficis. És a dir, la formació no és només una carrera universitària. La formació és quelcom més complex, quelcom més transversal. De fet, nosaltres tenim uns premis, que és premis de batxillerat i d'FP, que premiem els millors treballs de batxillerat i els millors projectes d'FP. I, de fet, ja m'avanço que això ho havia dit Josep, però ho dic jo, portem destinats amb aquest premi 27.300 euros. I hem donat premis a 124 alumnes de secundària, independentment de que facin el treball de recerca o el treball de projecte de formació professional. La veritat és que estem contents perquè són 14 edicions, i els treballs que porten són boníssims. Teniu retorn després d'aquestes alumnes i aquests alumnes que han estat becats, més enllà del que marquin les normes de la convocatòria de les beques? A posteriori es manté una certa relació? Una de les coses que aquest 10% que no m'ha assolit d'aquest model d'excel·lència és que cada fundació ha de poder mesurar el retorn del que fa. Llavors nosaltres donem un ajut, ens donen el rebut de que s'ha cobrat, que s'ha gastat per allò, però ara amb això, aquest pla estratègic, demanarem aquest plus de dir, escolti, i això per què ha servit? I per tant això formarà part de, no sé si un dia una taula rodona amb exalumnes d'aquestos, però sí, a veure què se n'ha fet d'aquesta gent que són brillants, perquè el que guanya el premi de batxillerat o d'FP, o les beques de mobilitat de la Facultat d'Econòmics que va fer Erasmus als Estats Units, la millor, doncs clar, aquesta gent són... De fet, jo quan faig la xerrada cada any dic, bueno, us doneu aquests diners, però volem un retorn a la societat, vull dir, no ens torneu diners a la Fundació, torneu amb coses bones, com a bons professionals, a la societat. Vull dir que això no ho mesurem, però ho hauríem de començar a mesurar. Però hi és. Jo estic segur. I ha de ser gratificant, sigui per obligació o sigui per convicció, que tingueu retorn de l'èxit d'un estudiant que ha aconseguit acabar la formació que hagi estat, o que ha aconseguit una feina, o que ha creat una empresa. Això és satisfactori. Perdona que et talli. Quan donem els premis, o sigui, donem les beques de mobilitat, normalment sempre ve un antic beneficiari, i han arribat a grans empreses, tenen o són ells propietaris d'empreses, la veritat, i tots, clar, potser no són... Sí, jo crec que sí que són representatius de la gent que s'ha beneficiat de les nostres beques de mobilitat en tots aquests anys que portem, que són 29, me sembla, sí, enguany de faríem 30, sí, 29 anys repartint beques. Pensa que encara estaven al Passeig Misericòrdia, quan vam començar. La fortalesa de la Fundació són els recursos econòmics, perquè sense recursos econòmics això del pressupost zero i de la bona voluntat és necessari però no és suficient, però també el voluntariat, els recursos humans, a banda de que els membres de la Fundació tots ho feu gratiat amore, ho feu per descomptat. Jo no sé si hi ha una mena de constel·lació de gent que de forma voluntària hagin estat agraciats pels vostres ajuts, o gent que s'acosta a la Fundació per veure jo què puc fer a la Fundació. Jo no dic per formar part del patronat, que això són números clausos, hi ha un procés de renovació, etc. Ho tenim pensat perquè hem creat la figura com se diu això, la persona que vulgui ajudar a la Fundació. El voluntari. Això ho hem escrit, si algú vol ser voluntari, cap problema, tot i que
tenim un senyor que ve algunes tardes també, però que això que comentes pot ser interessant, que gent que diu, escolta, jo puc dedicar unes hores o puc dedicar alguna cosa a la fundació. L'altra cosa que fem, i això a les conferències, que la gent, tu pots fer una donació a la fundació, que no tenim, a part dels sponsors que he comentat, de Jara, Barceló, Teixidor i la Caixa. Aquesta és una porta oberta, perquè hi ha gent que ens estigui escoltant, que pot tenir interès. Amb el cicle aquest de l'avicultura, diu, escolta'm, jo no em pagueu res, perquè paguem una cosa simbòlica per la conferència, que ho tenim estipulat, i algun diu, no, jo aquest diners per la fundació. Per tant, d'alguna manera és pagament amb espècie, però que demostra això, que la gent vol col·laborar i participar. Pensa que els tribunals, per donar els premis tant de treball de recerca com de projecte són gent de fora, clar, evidentment nosaltres tenim el nostre representant, però tenim inspectors d'ensenyament, tenim professors, tenim professors jubilats, tenim gent de la facultat d'economia, de la gent de medicina, i tota aquesta gent col·labora amb nosaltres, o sigui que sí que tenim una espècie de guàrdia pretoriana que ens ajuda a tirar les coses endavant. Sense ells tampoc podíem fer-ho tot, som els que som i arribem on arribem. Un dels objectius del pla estratègic és augmentar l'esponsorització de la fundació per intentar tenir més diners, o bé això, amb espècie, d'alguna espècie, gent que pugui col·laborar a fer una xerrada o participar en alguna cosa que fa la fundació, que és una manera, indirecta també de recurs per a la fundació. De fet, el vostre cas és representatiu d'un dels valors que se li reconeix a la ciutat, que és la riquesa del teixit associatiu i institucional. És a dir, la ciutat ni comença ni acaba al Palau Consistorial. O sigui, l'Ajuntament té un paper cabdal, els votem cada 4 anys, però la ciutat funciona gràcies a moltes coses, a persones, a famílies, a entitats. En el vostre cas, aquesta vocació ve de lluny. Heu fet alguna xerrada retrospectiva, el cas de l'avicultura. També hi va haver un acte de reconeixement al doctor Josep Laporte, una persona clau amb alguns projectes que es van assolir, sobretot universitaris, a la ciutat, i la mirada cap al futur. Ho dic perquè el pla estratègic de la Fundació us indicarà quin ha de ser el futur de l'entitat i també potser el futur de les iniciatives que hauríeu de fer en paral·lel al creixement, a la transformació de la pròpia ciutat, una ciutat que, com d'altres, està patint o està tenint la incidència, per exemple, del creixement de la immigració, que està generant noves dinàmiques socials. De fet, ja vam fer el Reus 1970-2020, que eren aquestes formacions. El 2020 ja ha passat. Però eren 50 anys de la història de Reus. I aquí va participar moltíssima gent, al final va ser un llibre, va ser les conferències. Estem intentant tot això, perquè cada vegada hi ha més temes socials que entren i, de fet, els ajuts és barri Fortuny, barri Montserrat, és a dir, que sí que hem d'anar cap aquí. Una mica en perspectiva, és a dir, de ser una mica més agosarats i pensar en quines poden ser les necessitats de la ciutat de Reus l'any 2030, d'aquí 5 anys, tenint en compte això, que hi ha una velocitat de transformació de la societat brutal, no? I que a vegades encara estem treballant amb esquemes del segle XX, quan estem al segle XXI, i no serveixen ni en les relacions personals ni en el món empresarial la incidència de les noves tecnologies. De fet, ja ho veiem amb els ajuts que entren, que cada vegada són més socials i que a vegades donar un ajut de 1.500 euros solvent és un problema important per una associació de discapacitats o de gent del barri Fortuny, d'immigrants, nois i noies, per tindre que puguin fer un repàs a les tardes i per tant necessiten comprar uns ordenadors, i això és la funció que fa en aquest moment la Fundació, entre altres. I jo saber una mica com veieu el fet de que gent jove o gent jove de 30, 40 anys s'impliqui potser més, no, en la Fundació, o sigui, en el sentit de em sembla que ens està dient vells, Som conscients. O sigui, m'explico? O sigui, una mica saber com fer arribar a vegades, que potser pot costar, no?, a que aquest, no sé si dir-lo com relleu generacional, m'enteneu? Com pot ser això? Un dels problemes que té, en aquest moment la Fundació gairebé tothom és jubilat.
Per això mateix. Bàsicament perquè, clar, Quan tens temps lleure... no es cobra, però hi ha feina agradable, però hi ha feina, vull dir que no és allò d'anar un dia al mes i votem i marxo a casa, no? I clar, si estàs activament, doncs això és complicat, no? Per tant, sí que es parla de dues coses, es parla de la paritat, ara són 40-60, 60 homes, 40% dones, per tant, el pla estratègic figura la paritat i també buscar relleu més jove. El problema és, ara, per exemple, enguany 4 patrons pleguen, doncs hem de buscar o fer sondejos a veure si algú més jove li pot interessar. Però quan toques algú més jove, que és professionalment actiu, dius que clar, en aquest moment no em va bé, aquest és un problema, un hàndicap. Però a l'altra banda, per exemple, ara amb aquests cicles de les conferències han buscat gent jove, professors d'institut, gent que ha sortit entusiasmat i diu, escolta, jo si hi ha alguna cosa més compteu amb mi, per tant, d'alguna manera, potser no al patronat per aquesta dificultat de temps, però amb altres coses hi poden col·laborar, sí. Però potser l'eina que parlàveu del voluntariat pot ser un camí per implicar no només gent que facin activitats, diguem-ne, que donin una xerrada, sinó que participin en qüestions més logístiques d'organització per donar un cop de mà, no? És que hem de no trencar, però sí, aquesta imatge, no? Els joves ens miren, no? Dient tota aquesta colla de Són antic. Tota aquesta colla de senyors grans, no? Què pinto jo aquí, no? Què faig aquí, no? I llavors és això, han de vèncer, no? Nosaltres estem satisfetíssims de tenir gent jove, vull dir, el que passa que ha entrat inclús gent jove i ho ha hagut de deixar córrer perquè tenien problemes, històries familiars, històries de feina, històries de... Clar, i llavors veus que hi ha com una espècie d'antiselecció natural, no? I ens quedem allí només a la gent gran, no? Que som els que podem disposar de temps i vosaltres, que hauríeu d'aparèixer i us necessitem, no? Us costa més, clar. Ens va molt bé la gent d'ensenyament, que tenen la sort que als 70 anys es jubilen. Per tant, ara tenim gent de 60 anys que són més joves que els que no tenen tants i aquests també aporten a joventut, però no la que dius tu, que ens agradaria. No és un consol, però aquesta problemàtica del relleu generacional la pateixen moltes entitats. Si ara parléssim amb Lluís Miquel Pérez, president del Centre de Lectura, o amb la futura presidenta, amb Empar Pont, ens dirien que tenen la mateixa dinàmica. Probablement la gent del círcul, l'associació de concerts, clar, tots els llocs aquests, quan hi vas veus que... Amb algunes excepcions, amb els xiquets de Reus, per raons òbvies, i també el seguici popular, que per sort han estat capaços de treure a canalla i a gent, diguem-ne, molt més jove, no? Però aquesta és una lluita que té a veure amb això, amb el temps disponible i també amb la voluntat en tenir aquest esperit cívic, perquè pot ser que no disposis de tot el dia, però sí que tinguis unes hores a la setmana i que les puguis i les vulguis dedicar a això, no? A l'ajut dels altres. Sí. Bueno, ens ho haurem de fer mirar. Com a mínim, tot això que heu comentat ho tenim plantejat. Ja veieu que la paritat, el rejovenir el patronat, però hi ha aquestes dificultats tècniques que és complicat. Una qüestió sobre l'abast, sobretot per intentar donar més informació de servei a la gent que pugui seguir el programa. Reus i Baix Camp. Aquest és l'àmbit geogràfic que està prestat. Exclusiu? Sí, poden ser només projectes on demanar entitats o persones de Reus i Baix Camp o persones de fora de Reus i Baix Camp que facin una activitat al Reus i Baix Camp. O sigui que el fil conductor ha de ser la temàtica... És a dir, si ara, per exemple, una persona de Barcelona vol fer un projecte a Reus i Baix Camp entraria dins del procés de... Si algú vol fer una cosa a Lleida, doncs no entra dintre de l'Estatut. Ve d'això, dels estatuts fundacionals, no? La gent va... Perquè suposo que aquella mútua que hi havia abans, que va ser la base, no? Per després venir la fundació, doncs eren gent d'aquesta zona. Llavors ells mateixos, quan van crear la fundació, van decidir que un dels estatuts o una de les condicions era aquesta, no? Que l'àmbit d'actuació fos Reus. També ens va bé perquè així ja limitem molt, perquè si no imagineu que hem de valorar coses molt externes. Dispersaria els recursos i al final semblaria que donéssim allò... I una altra cosa que volem fer és obrir el Baix Camp, és a dir, Reus se'ns coneix molt i el Baix Camp no tant. Des de l'ensenyament, que fem sobretot coses amb les escoles rurals, això ha fet que la Fundació sortigués molt de Reus, però hem d'entrar amb això al Baix Camp. De fet, el proscènic d'enguany anava de Joan Gin Joan, per tant, incorporar Riudoms
les nostres coses, les nostres actuacions. Per tant, la idea nostra és això, anar fent taca, i sobretot aquesta taca sigui tot el Baix Camp. Pensa que els Premis de Treball de Recerca estem molt contents perquè hem aconseguit que tots els centres de secundària del Baix Camp en un moment o altre han tingut premi. I això, la veritat, és que dir que tingui premi gent de la Selva, gent de Mont-roig, això ens encanta, no? Gent de l'Hospitalet. I pels que no ho coneguin, ja per acabar, el sistema de renovació d'eleccions, Lluís, tu ets president des de fa un any i mig, ara parlàveu que hi ha alguns patrons o uns vocals que no sé si voluntàriament o per calendari, per estatuts. Per estatuts. Però només pot estar és edat, 75 anys has de plegar, o en temps. Abans això no era així, però darrerament es va canviar, i per tant arriba un moment que tu has de plegar per voluntat, dius, escolta, no tinc més altres feines, plego, o per edat o per temps. I llavors quan passa això, aquell any, com que cada un de nosaltres està assignat en una comissió, la comissió, diguéssim, que tindrà la baixa, es preocupa de començar a fer indagacions, a veure quina persona pot ser idònia, i llavors fan contactes inicialment molt discrets o baix perfil, per si hi ha gent que diu no m'interessa o al revés, i llavors a partir d'aquí no es fa un procés de selecció, sinó que es fan entrevistes, i aleshores això passa a l'executiva i després passa al patronat, i si el patronat ho accepta... I fins ara no heu tingut problemes perquè van ser capaços de convèncer de tu fa un any i mig. Va costar. Molt bé. Doncs no res, desitjar que tingueu molta sort en aquest treball, que com dèiem en algun moment de la conversa, per aconseguir una ciutat i una comunitat més justa, inclusiva i pròspera, i que tothom pugui desenvolupar el seu model. Lluís, Josep... Jo us volia donar les gràcies perquè gràcies a vosaltres fem més visible la Fundació, per tant... Això ho feu bastant bé, Sortiu bastant als mitjans de comunicació, una cosa que us honora i que és una de les maneres d'aconseguir tancar el cercle. Per tant, gràcies també avui a vosaltres, que també la gent coneixerà una mica més la Fundació Privada de Redis. Gràcies i molta sort. Moltes gràcies. Et preocupa alguna cosa de Reus i vols explicar-la? Envia'ns un missatge de text o de veu al 680 44 48 39. 680 44 48 39.